Hola, estudiosos del cubisme. Arribats aquí, ja podem parlar del Picasso cubista. Després dels primers anys barcelonins, en els quals Picasso va posar les bases del seu expressionisme a través de les èpoques blava i rosa, s'inicia el procés que el portarà a la invenció, juntament amb Braque, dels llenguatges cubistes. Ja en els esbossos per a les senyoretes del carrer d'Avinyó, que es plantegen a partir d'una forma més o menys representativa i tradicional, i hem vist la possibilitat d'estudiar els canvis cap a una obra innovadora. Però la construcció del llenguatge cubista requerirà un procés, una evolució, en la qual es reflectirà la lluita de Picasso entre l'impuls expressionista i el conceptual. Així es pot veure en les seves obres més hermètiques del període analític, El guitarrista, per exemple, Torero, Majolí, en les quals s'aprecien trets expressionistes, com ara la il·luminació de les formes geomètriques, com si no es decidís per l'ús de colors plans, o l'èmfasi donat a alguns motius. A partir del 1914, els elements expressionistes seran cada vegada més rellevants. A la primavera del 1907, quan va començar els apunts preparatoris per a les senyoretes, Picasso ja era reconegut com un dels més destacats joves artistes en el panorama pictòric francès. Atès que no va exposar en els grans salons, pot ser que el seu nom no fos tan popular com els de Matisse o de Degas, encara que molts dels integrants del cercle de Picasso que coincidien en el seu estudi de Bateau-Lavoir i a la casa de Stein de l'Henri Fleury consideraven ja a Picasso i Matisse com les dues personalitats rivals amb més probabilitats d'influir en el curs de la pintura del segle XX. El 1906, Matisse havia exposat la seva pintura Le Bonheur de Vivre en el Saló dels Independents i durant l'hivern del 1907, Degas es va dedicar a pintar Bagnès, que pretenia exposar en els Independents del 1907. És possible que la producció de les senyoretes fos motivada per cert esperit de rivalitat i una resposta a Le Bonheur de Vivre. I si la pintura Fauve va aprofundir en les possibilitats del color com a mitjà expressiu, per a la pintura cubista el pes de l'anàlisi pictòrica radicarà en l'exploració de les formes. En el període que va seguir a l'execució de les senyoretes, l'art de Picasso va rebre la influència de l'art tribal, la més abstracta i allunyada de l'art europeu, en la qual les superfícies bàsiques de la cara no es treballen en relleu, sinó que es diferencien mitjançant les direccions de les estries o incisions que les recobreixen i la més sòlida escultural, tridimensional i naturalista de Cézanne. Així, Picasso se sentia alhora atret per les formes sòlides, escultòriques i per la necessitat de pintar-les sense violar la superfície bidimensional sobre la qual estava treballant. El 1909, amb el llenguatge cubista, Picasso va començar a plasmar les formes tridimensionals amb un nou mètode pictòric, sense l'ajuda de la perspectiva lineal. El nou tractament dels volums requeria la formulació de noves tècniques compatibles amb les demandes de la superfície plana del quadre. El cubisme consisteix a reconèixer la naturalesa bidimensional de la tela i no recrear la tridimensionalitat. El primer tipus de pintura negroide està representat pels esbossos i sèries de caps que culminen en el nu, una pintura del 1907, també coneguda com la Danseuse au voile, una mena de Salomé o d'Eloia Fuller. En aquest quadre, les diferents formes del cos es diferencien entre si mitjançant forts contorns negres i, igual que en els bronzes africans, per la direcció de les estries que les recobreixen. El fort tractament lineal serveix per reforçar el caràcter bidimensional de la superfície pictòrica, efecte amplificat pel fet que la totalitat de la superfície del quadre apareix fragmentada en formes angulars gairebé de la mateixa mida, totes treballades amb la mateixa tècnica vigorosa.
El tractament de la cortina i el fons en termes de pesats plans angulars s'ha de relacionar també amb les obres tribals. En alguns baix relleus, de tipus de Sudan, vistos al Museu de l'Home, les superfícies que envolten les figures estan dividides de manera similar en seccions estriades triangulars pràcticament de la mateixa mida. Moltes de les pintures de Picasso d'aquest període estan realitzades amb pintura al tremp, un material que s'asseca ràpid i que s'adequa particularment bé a aquest procediment, en el qual les formes i, en última instància, tota la superfície pictòrica es construeixen mitjançant un sistema de línies creuades o mitjançant una sèrie de pinzellades independents paral·leles. A la hieràtica i severament frontal Dona de groc, pintada a l'estiu del 1907, la reducció del cos a formes elementals i geomètriques i estricte equilibri formal de la seva disposició il·lustren el que el douanier Rousseau havia d'estar pensant en dir de Picasso, que era un mestre de l'estil egipci. Però el cubisme d'aquest quadre s'aprecia en la forma en què Picasso va desglossar i va estructurar en facetes els dos braços per arribar a una expressió formal més completa dels mateixos. Picasso força així el cervell a descodificar la forma sencera com si es tractés d'una peça escultòrica. En aquestes pintures, la influència negra predomina en les simplificacions primitives i en la substitució de les màscares per rostres personalitzats. Picasso va adoptar aquest artifici com a procediment per a distanciar-se emocionalment de les figures en tant que éssers humans i de consideracions tal com les de bellesa o de lletjor. El que va portar Picasso al cubisme va ser, sobretot, el seu interès per analitzar i investigar la naturalesa de les formes tridimensionals. Aquesta aproximació més escultòrica culmina en les pintures realitzades a la fi de l'estiu i a la tardor del 1908, quan l'obra de Picasso començava a ser menys tribal. Mentre que abans, el 1906, Picasso havia simplificat la forma humana sota la influència de l'escultura arcaica, ara la interpreta racionalment com un conjunt de simples plans independents, diferenciats per l'ús d'una consistent font de llum. El colorit de la paisan és predominantment terrós i produeix una sensació intermèdia entre la fusta i la carn. El seu cap transmet la mateixa sensació monolítica que el cos, i els seus trets es disposen, com en altres obres immediatament anteriors de Picasso, en un pla facial còncau o volumètricament negatiu, sovint disposat sota fronts convexes. Es tracta de pintures de formes tridimensionals despullades de tot el que és accessori i reinterpretades amb una exactitud gairebé geomètrica. Si un pintor em preguntés què és el primer que cal fer en representar una taula, va comentar Picasso, li diria que caldria mesurar-la. És en aquesta fase de l'evolució de Picasso quan un sent la presència del douanier Rousseau, qui havia aconseguit ignorar els fonaments de la pintura francesa dels últims 50 anys contra els que Picasso i els seus amics estaven lluitant en aquest moment. Com el douanier Rousseau va influenciar en Picasso? Si l'art primitiu i l'escultura són apreciables en les pintures de figures, les del douanier ho són en els paisatges i bodegons. Picasso va conèixer la pintura d'Henri Rousseau després de veure i adquirir una de les seves obres a l'antiquari Pere Solier, al carrer dels Màrtirs, a l'hivern del 1907. El retrat de dona li va cridar l'atenció i va demanar a l'antiquari pel seu autor. Henri Rousseau li respongué i està a la venda per 5 francs. A poc després el va conèixer a través dels seus amics Alfred Jarry i Guillaume Apollinaire. Més que d'una influència, es tractaria d'un estímul, ja que el que li fascinava era l'extraordinari realisme que Rousseau podia aconseguir pel procediment de desentendre's de les convencions visuals i adoptar un enfocament objectiu gens sofisticat. Els paisatges, com els pintats a la Rue des Bois, a l'estiu de 1908,
La manera audaç i literal en què Picasso representa un arbre, una casa, el fullatge o una tanca, deu ser, sens dubte, alguna cosa a l'exemple de Rousseau. Durant l'hivern del 1908-9, Picasso va produir dos llenços de grans dimensions. No en crearia cap més fins l'estiu del 1914. Es tracta de les tres dones i la natura morta, pa i fruitera sobre una taula. Les dues pintures il·luminen retrospectivament alguns dels problemes abordats a les senyoretes i juguen un paper important en la gestació del cubisme. Les tres dones va requerir una llarga preparació que es va resoldre en nombrosos esbossos i dibuixos preparatoris abans de l'execució en la tela. Els primers estudis per a aquest projecte corresponen al 1907, tot just acabar les senyoretes d'Avinyó. A l'any següent, Picasso va tenir ocasió de veure al Saló dels Independents els nus de Degen i els paisatges de Braque que li van influir en la utilització d'una pinzellada més dinàmica i carregada de matèria. Cap decorativisme interessa a Picasso en aquest moment. L'aspecte sintètic dels volums, les masses sòlides i pesades, són els veritables elements portants d'aquest quadre, les figures del qual semblen més esculpides que pintades. Les seves actituds es deriven de models europeus com la Font d'Ingres i les banyistes de Degen, mentre que encara procedeixen de l'art negre als rostres cada vegada més semblants a les màscares tribals. En la versió actual, cadascuna de les tres dones es representa d'una manera diferent. La figura de l'esquerra és, pel seu aspecte, la més africana. El cos de la dona de la dreta presenta un modelat més suau i perfecte. La tercera figura és la més abstracta i esquemàtica. Però, mentre les senyoretes no té una unitat estilística, aquí cada figura sembla recolzar i reafirmar les propietats i l'existència de les seves companyes. Les figures formen ara un compacte grup escultòric i el limitat espai circumdant sembla exercir pressió sobre elles. En les dues figures de la dreta, en particular, les estries i incisions de la primera versió han estat substituïdes per uns plans més discretament i subtil modelats que defineixen les parts components del tronc i les extremitats de les figures. Aquests plans formen entre si angles clarament encadenats en algunes seccions i superposats en unes altres. Amb els ulls tancats i els caps inclinats, adopten una actitud de recolliment o introversió que contrasta amb la seva oberta nuesa. Pinta les tres dones com si estiguessin tallades en el mateix tros de fusta. Les figures semblen embolicades formant una unitat, la qual cosa impedeix fer una lectura independent de cada cos. Tot això es deu, un cop més, a l'escultura i als relleus vistos al Museu Etnogràfic de París, on homes i animals s'entrellacen per donar forma a un únic arabesc. Aquesta obra, de gran format, pels seus tons foscos i el seu fraccionament en formes angulars de les rodoneses corporals, va causar rebuig entre els contemporanis del pintor. També existia una primera versió de Pa i Frontera, i també va ser concebuda com una composició amb figures. D'esquerra a dreta, asseguts, hi apareixen una dona, un arlequí central i un home amb un barret Kronstadt. La figura que recorda el Gils o Giglio de la Comèdia de l'Arte, en els estudis amb aquarel·la, fa referència al douanier Rousseau, qui gairebé sempre anava vestit amb una boina i s'identifica el propi Picasso en la figura de l'arlequí, i l'home amb el barret Kronstadt com a Cézanne, qui sovint en feia servir un. A la natura morta, aquestes figures han estat reemplaçades per barres de pa, fent-se ressò de la posició dels seus braços. Els seus troncs i caps han estat suprimits. Per què cap d'aquestes pintures explora o desenvolupa les implicacions perspectives de les senyoretes d'Avinyó? Perquè els experiments formals i les innovacions que Picasso anava a emprendre i que desembocarien en un llenguatge cubista eren massa noves i complexes
per dur-se a terme en el marc de composicions amb múltiples figures. Durant els 6 anys següents, tant Picasso com Braque centrarien la seva atenció en les composicions d'una sola figura, en les natures mortes i, en menor mesura, en els paisatges. Però Picasso no es va limitar a extreure ensenyaments estilístics de l'escultura primitiva. Ell mateix va tallar unes quantes figures primitives en fusta i el tractament que va donar a diverses de les figures de les seves pintures s'assembla al d'una peça escultòrica. A Nu amb draperia, pintat a la tardor del 1907, tracta les diferents parts del cos de forma individual, com si fossin cilindres i cons envoltats de gruixuts contorns negres. A l'interior, aboca el volum mitjançant estries de color que s'orienten en diferents direccions, encara que mai arriba a violar la superfície plana del quadre. A més, Picasso crea una semblança d'espai al voltant del cos en col·locar-lo sobre el fons d'una sèrie de plans facetats i amb diversa orientació, de diferents colors, segons la necessitat de l'artista de comptar amb llums o ombres. Aquesta pintura reflecteix també una altra de les inquietuds escultòriques de Picasso, ja que sembla corroborar la seva confessada esperança que si veritablement s'aconsegueix representar el tema, un podria tallar el llenç i després reagrupar-lo d'acord amb les indicacions de color. Veure's davant d'una escultura. La sèrie de pintures de figures que hem examinat il·lustra les diferents formes d'enfocament escultòric que van permetre a Picasso, en el transcurs del període 1907-1908, avançar progressivament cap a la creació del cubisme. Però, per què un pintor com Picasso pensava en termes escultòrics? Probablement perquè l'escultura és una forma d'art tridimensional en què, des del punt de vista de l'espectador, la llum funciona únicament com a factor extern i en cap cas com a factor intern. És a dir, la llum serveix per fer visible una escultura però no exerceix una funció activa des de dins a l'hora de determinar l'aparença de la cosa vista. Per a Picasso, que volia representar el que sabia que hi havia dins i no el que la naturalesa li feia veure en determinats moments, això era una cosa de vital importància. Doncs significava que, en lloc d'eure-se-les amb els efectes naturals de la llum, que tal com mostrava la pintura impressionista, determinen la forma i fan que el pintor es vegi embolicat en problemes de modulació tonal, Picasso podia emprar el color local i manejar la llum com si fos un demostrador d'efectes elèctrics dirigint-la allà on es necessités. A les pintures de figures realitzades entre l'hivern del 1908 i la primavera del 1909, els elements tribals han desaparegut i és ara quan reapareix la influència de Cézanne. Algunes de les pintures que Picasso es va endur de l'Henri de Bois a la tardor de 1908 reflecteixen la seva influència. Les figures deixen de ser l'equivalent pictòric d'escultures en fusta. Les formes són molt més simples i la sensació de relleu ja no s'aconsegueix mitjançant l'ús d'una única font de llum. Els membres són prims, mentre que es tendeix a distendre o inflar desproporcionadament els troncs de les figures. Aquestes obres són diferents a les de Cézanne, tant formalment com conceptualment. Són molt més abstractes i les deformacions que s'han produït en elles molt més radicals. Això es deu en part al fet que Picasso, igual que Braque, treballava en aquest moment bàsicament de memòria. Aquest distanciament respecte a les aparences naturals és el factor que més el distingeix de la seva interpretació de Cézanne. Cézanne va ser la font inspiradora de l'element pictòric en el cubisme primerenc i pot dir-se que la seva influència equilibra els elements primitivitzadors. El sentit que posseïa Cézanne de les formes geomètriques subjacents a la natura es basava en la intuïció i en els sentits, no en la comprensió intel·lectual. Per aquest motiu, no es proposava oferir una visió ideada de la natura, sinó posar de manifest la seva més àmplia realitat
en el que els cubistes en deien termes purament pictòrics. Picasso es va apropiar de tot això, i en el seu intent de trobar el mètode pictòric més directe de representar la realitat, va tractar de combinar les perspectives canviants de Cézanne amb les formulacions conceptuals dels llenguatges primitius. Va ser a Horta de Sant Joan, a l'estiu del 1909, quan Picasso va consolidar els èxits d'anys anteriors i va produir el més important grup de pintures del seu període cubista primerenc. Picasso i Fernand Olivier van arribar-hi pel maig i van romandre-hi ininterrompudament fins al setembre. Horta de Sant Joan era coneguda per Picasso i els seus amics pel seu nom col·loquial d'Horta d'Ebre. A la primavera de 1898, quan Picasso era a Madrid assistint a l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, va emmalaltir d'escarlatina, una malaltia perillosa que podia suposar la mort en aquells moments. Així, els pares de l'artista van enviar la seva germana Lola, qui en va tenir cura, i va tornar amb ell a Barcelona a mitjans de l'estiu. Seguidament, va viatjar a Horta d'Ebre, convidat per Pallarès, el seu amic, allotjant-se a Can Tafetan, al carrer Grau número 11, la masia de residència de la família, i va romandre fins al febrer del 1899. Es tractava potser d'una correspondència a la bona acollida que el mateix Pallarès havia tingut a Barcelona per part dels pares de Pablo. Haurien viatjat en tren fins a Tortosa i des d'allà haurien carregat els estris a lloms d'una mula portada pel germà de Pallarès, anant a peu uns 40 quilòmetres fins a Horta. És la primera vegada que Picasso vivia fora d'una ciutat. Afirmava que tot el que sabia ho havia après en aquest lloc. Quan Gertrude Stein va realitzar el seu viatge per la península, afirmaria que era en aquests pobles de Catalunya on es trobava l'essència del cubisme. Les obres amb figures d'Horta són especialment importants en la història del cubisme, ja que va ser aquí on Picasso va fusionar la influència tribal amb la de Cézanne. En els caps realitzats a Horta, Picasso parteix de la mateixa anàlisi racional del volum que havia utilitzat en les pintures tribals. El front apareix dividit per una línia o solc central. Dos simples plans el connecten amb cada conca ocular. Sota d'elles s'estén un petit disc que va des del pòmul fins a l'angle intern de l'ull, mentre que les seccions que comporten la mandíbula, el nas i els espais entre el nas i la boca i entre la boca i la barbeta estan clarament diferenciats. Però aquestes àrees es convertirien en un punt de partida per a ulteriors subdivisions. La deformació de la figura és més geomètrica i menys extrema que en la majoria de les pintures cézanianes i menys rígida que en les pintures negroides. Les formes han estat facetades o subdividides d'una manera més complexa, aconseguint que la vista es traslladi lliurement d'un element escultural a un altre. En aquests caps i figures s'expressa de manera definitiva la concepció formal cubista. Els caps es construeixen des d'un punt de vista horitzontal o lleugerament elevat, però podem veure amb claretat els orificis del nas i la papada. La part lateral del coll s'inclina, formant un gran pla corbat en què es basa l'anàlisi escultural del coll i la gola. El cabell, recollit rere el clatell, es presenta en algunes de les pintures en una vista gairebé frontal, i la part posterior de les espatlles es projecta cap a la superfície del quadre. A les figures de tres quarts, les parts laterals del cos són plegades cap a fora, augmentant l'amplada del tronc. En altres paraules, Picasso sintetitza en cada imatge la informació recollida des de diferents angles i, basant-se en la seva memòria i en el coneixement de l'estructura de la figura humana, fa una detallada anàlisi global de la naturalesa de les formes que la componen. A més de les obres amb figures, Picasso va fer també diversos paisatges a Horta de Sant Joan. Va eliminar en ells gairebé per complet els arbres i les formes naturals
i es va centrar en les relacions entre blocs d'edificis cúbics i a conciliar la seva evident solidesa amb la bidimensionalitat de la pintura. El colorit és encara més limitat que abans, establint-se la paleta que seria habitual en anys posteriors. Algunes de les pintures estan acolorides en tons terrosos, grisos i negres, amb algun toc de verd pàl·lid, mentre que altres presenten tonalitats gris-blavoses i ocres més suaus. En totes les pintures, les desviacions respecte a la perspectiva tradicional, moderades en els anteriors paisatges, s'accentuen considerablement. No només no hi ha un punt de fuga central, sinó que la perspectiva, més que ser convergent, és en realitat divergent, de tal manera que les parts altes de les teulades i dels costats dels edificis són sovint més amples en els seus límits més llunyans i semblen obrir-se com un ventall cap a la superfície del quadre. Picasso utilitza ara la llum de manera completament arbitrària. Clars i ombres s'oposen entre si amb l'únic objectiu d'accentuar el caràcter incisiu dels contorns i aconseguir un efecte de relleu més intens. Com tampoc s'utilitza la perspectiva aèria, dona la impressió que els edificis més llunyans estan col·locats a sobre i no darrere dels del primer pla. La sensació de bidimensionalitat es reforça encara més pel fet de desplaçar les petites portes o obertures per sota de la base dels edificis i en obrir-se i fusionar-se entre si algunes de les formes. El tractament del cel, com una sèrie de plans que perllonguen la composició fins al límit superior del llenç, fa que la sensació de profunditat sigui mínima, fins i tot darrere de l'horitzó que formen els edificis i les muntanyes. Picasso va trobar en els paisatges d'Horta el que li calia per a verificar les seves experimentacions al voltant de la figura humana. Les formes que veia en la natura esdevenien les facetes polièdriques d'un paisatge constituït per figures geomètriques descompostes i recompostes. En aquesta obra, l'estructura compositiva és piramidal. Picasso sembla fer referència a les que eren les lleis fonamentals de la perspectiva renaixentista per després revolucionar-les amb un nou llenguatge que dona preferència a la plasticitat sobre la pintura, a la fusió i al collage sobre la visió perspectivista i a l'anàlisi per separat dels elements. Es dona una nova importància a la llum, que ara desmaterialitza els sòlids i els penetra amb la seva transparència. En aquestes pintures, el color, que fins llavors havia estat descurat perquè no interferís amb els objectius plàstics, ha revaloritzat, per mitjà de tons càlids i tènues, en contrast amb els freds blaus i verds, s'evidencien els relleus. Alhora que se servia dels seus dibuixos del paisatge original, Picasso també va utilitzar la fotografia per a crear el quadre. L'abandonament per Picasso de la perspectiva tradicional era el resultat del seu interès per la naturalesa de les formes tridimensionals i del seu desig de plasmar-les mitjançant un procediment pictòric nou, més complet i minuciós. Això justifica la poderosa sensació escultòrica que caracteritza gran part de la pintura cubista primerenca. El curs de l'evolució de la pintura de Picasso després de les senyoretes no segueix una única línia de forma coherent, sinó un procés més aviat zigzaguejant. Al llarg d'aquests dos últims anys, Picasso va estar lluitant amb un problema bàsic, el de la forma essencial, que arribaria a dominar després d'efectuar repetits canvis en el mètode d'atacar-lo. En aquesta obra són les severes formes del poble les que suggereixen una realitat sòlida, ordenada i geomètrica en la qual l'artista intenta comprendre el paisatge. Les estructures geomètriques i escairades s'enriqueixen amb un nou element, la llum, que sembla desmaterialitzar cada vegada més els cossos sòlids fins a tornar-los transparents. Picasso busca ara
en perfecta coherència amb la tradició francesa, la màxima lluminositat mitjançant la infinita gamma oferta per un, o com a molt, dos colors. Sense abandonar la seva característica monocromia, representa la llum mitjançant els tons mediterranis que li suggereix Horta d'Ebre. Les formes i els elements arquitectònics que constitueixen la fàbrica semblen cristal·litzats. Els diferents cossos dels edificis s'uneixen en una forma compacta i angulosa amb les muntanyes del darrere, en una unitat que confon. Torres, xemeneies i palmeres amb prou feines es distingeixen en un concert de cups toscament tallats. Una obra en la qual encara ens és possible relacionar el títol amb el que és representat. Es permet, a més, de posar en pràctica la visió múltiple simultània, experimentar amb els ritmes, contraposant les formes corbes i més naturalistes de les palmeres, element que es considera una llibertat de l'artista, ja que no n'hi havia horta, a les anguloses de les construccions. No és fàcil qualificar de paisatges els quadres pintats a horta. En el dipòsit d'aigua, resol totalment en línies i estructures geomètriques l'aspecte objectiu d'un paisatge. Ofereix des d'una posició elevada una visió parcial del poble, amb el gran dipòsit a primer terme entre cases de pedra de maçoneria cobertes de teules amb els seus corresponents patis i edificis annexos. Darrere s'estén el paisatge ondulat i obert amb els seus camps i escàs arbrat. La profunditat espacial únicament s'aprecia en la superposició de les formes. Els punts de fuga de la perspectiva dels edificis no coincideixen entre si. A la part inferior del quadre, els elements es desfan en fragments que ja no admeten una lectura única, en tant que els situats al cim del turó donen la impressió d'estabilitat i fermesa. Picasso aplica els colors independentment de l'objecte del quadre. Aquí predominen els verds i ocres que únicament es barregen en blanc o negre per guanyar volum i no passar desapercebut davant l'espectador. Si l'estada a Horta va ser per a Picasso un període productiu, Fernand no semblava trobar-se bé en aquell ambient rural, ja que al juliol va escriure a Gertrude i Leo Stein el següent. Sens dubte, jo estaria millor a París, on podria rebre tractament, però viatjar ara greujaria la meva malaltia. La vida és trista. Pablo està malenconiós, cap consol ni psicològic ni físic. Porto 2 mesos a Espanya i fins al moment no he tingut ni un dia de descans. Tot em fatiga i fins ara no m'he sentit capaç de fer res. Pablo em deixaria morir sense sospitar tan sols la situació en què em trobo. Només abandona un moment el seu treball i es preocupa de mi quan em trobo realment malament. El 13 de setembre de 1909, Picasso va tornar a París amb Fernanda. Portava en el seu equipatge una rica producció pictòrica que incluïa, entre altres quadres, no menys de 15 retrats de Fernando Olivier. Un mes després de tornar a París, encara s'exposava a les sales privades de Bateau-Lavoir una selecció de les obres de Picasso que havia pintat a Horta d'Ebre, i Gertrude i Leo Stein van rebre una invitació per acudir a la breu mostra. Poc després, la pròpia Gertrude Stein realitzaria a la Rue de Fleury una exposició amb 27 quadres de paisatges d'Horta d'Ebre. Gertrude Stein va adquirir cases sobre el Pujol, Horta de l'Ebre i dipòsit d'aigua d'Horta per incrementar la col·lecció que estava reunint amb el seu germà Leo. El pintor nord-americà Frank Haviland, veí dels Stein, va comprar el quadre Fàbrica d'Horta d'Ebre. Durant els darrers mesos del 1909 i els primers del 1910, l'obra de Picasso i Braque es van anar fent cada vegada més elaborada i complexa. En les obres que Picasso va fer a Horta, encara queden restes de les formes anteriors més simples i racionals derivades de l'art tribal. Però, a les pintures realitzades al seu retorn a París, aquests elements han estat completament abandonats i en les obres amb figures el seu enfocament és encara menys racional i més empíric.
Per controlar el complicat conjunt de facetes o plans a què ara redueixen les formes, Picasso recorre de nou a l'ús d'una consistent font de llum i en moltes d'aquestes pintures es percep una nova i poderosa sensació de clarobscur. A l'interior dels objectes i figures, els plans comencen a obrir-se els uns als altres més àmpliament i resulta més difícil diferenciar-los entre si. I cap a la primavera del 1910, en obres com el retrat de Ude, les figures i els objectes han arribat a fusionar-se parcialment amb l'entorn o amb el fons, el que permet al pintor insistir en la unitat de la superfície de la pintura, però al mateix temps permet que l'espectador reconstrueixi la forma més enllà dels límits establerts. Resseguint el procés d'elaboració del llenguatge cubista des de les senyoretes d'Avinyó, 1907, fins al nu assegut, veiem que aquest va ser gradual i Picasso va rebre una gran influència del seu company George Braque. Dona asseguda és part d'una sèrie, des de finals del 1909 fins a la primavera del 1910, un resum del treball experimental tridimensional cubista anterior sobre la natura morta i els retrats. De fet, aquesta època d'experimentació i investigació li dona a aquest període el títol de cubisme analític, amb la seva manipulació i fragmentació de l'espai i múltiples angles de visió. En aquesta imatge, la forma de representació tradicional s'ha ensorrat, però encara discernim la seva forma a mesura que Picasso estudia la relació de la figura amb l'espai circumdant. El desenvolupament de passatge, que connecten àrees de coherència espacial, implica una notable complexitat i equilibri entre l'abstracció total dels signes pictòrics i les característiques recognoscibles, especialment amb el retorn d'una paleta gairebé monocromàtica. La gent fill a la mandolin de Picasso, també coneguda com retrat de Fanny Tellier, una model professional, és un valuós document del període. El fet que Picasso considerés en aquell moment l'obra com a inacabada ens permet penetrar en les seves intencions estètiques i en els seus procediments tècnics. En primer lloc, el caràcter llegible d'aquest llenç demostra de manera conclusiva que, malgrat que aparentment les pintures cubistes eren cada vegada més abstractes, els artistes encara se sentien profundament condicionats per l'entitat material i l'aparença física dels seus motius, almenys en les primeres fases del seu treball. Un cop més, la pintura il·lustra clarament la contradicció que Picasso sentia entre el desig de donar a les formes un tractament volumètric explícit i la necessitat d'adequar-les a la bidimensionalitat de la superfície pictòrica. Comparis, per exemple, el tractament gairebé escultural dels pits i els braços amb el del cap, plasmat mitjançant dos plans juxtaposats. Cap a l'hivern del 1909-1910, el llenguatge pictòric de Picasso s'havia tornat cada vegada més difícil de desxifrar. Les seves pintures s'estaven tornant més abstractes. El 1910, Picasso i Fernando Olivier van passar unes vacances d'estiu a Cadaqués, i aquí es va originar la dona amb mandolina. En aquesta imatge, la fragmentació característica de la forma es porta a nivells gairebé irrecognoscibles. Només la mandolina és comparativament fàcil d'identificar en els trams més baixos de la composició. Tant els contorns de la figura com el seu dibuix intern s'han dividit en elements geomètrics interpenetrants. La coloració està dominada pels tons marrons que emblanqueixen cap al beige. Els accents blau-grisencs, sovint directament juxtaposats amb línies fosques i estructurals, imbueixen la pintura amb una plasticitat similar a una faceta. Malgrat els considerables problemes d'interpretació que presenta aquesta imatge i que es presentarien en major mesura si no fos pel títol, no està de cap manera totalment desproveïda de realisme. Picasso estava preocupat
no per la reproducció mimètica d'una dona que sostenia un instrument musical, sinó per la naturalesa objectiva del seu tema. L'obra de Braque va haver de jugar de nou un important paper en la subsegüent evolució de Picasso cap a un tipus de pintura més abstracte. Picasso, referint-se probablement al nou tipus de pintura assajat per Braque en les seves Natures mortes de mitjan 1910, va comentar a Braque: «He provat els teus mètodes i crec que poden aconseguir-se coses excel·lents amb ells». Sempre més radical que Braque, Picasso va utilitzar el mateix tipus de composició en trama en la realització d'algunes de les més abstractes i hermètiques pintures cubistes, les obres que va realitzar a Cadaqués a l'estiu del 1910. A Horta, Picasso s'havia interessat per la fragmentació de la figura humana en les seves unitats volumètriques i en les relacions entre aquestes unitats. Ara, treballant a partir de punts, Picasso se serveix dels contorns o línies direccionals bàsiques del cos i les seves extremitats com a punt de partida en les seves composicions. Al voltant d'aquesta carcassa lineal es construeix un complex sistema de plans oberts interactius que de vegades semblen representar les formes del cos, però més sovint esdevenen elements compositius arbitraris. Ara, les parts il·luminades i les parts en penombra de nou tornen a juxtaposar-se de manera arbitrària, produint una sensació de baix relleu, i es distribueixen uniformement per tota la superfície pictòrica per a preservar l'equilibri compositiu. Durant el 1913, l'obra de Picasso va seguir evolucionant sota la influència del papier collé, encara que no de la mateixa manera que la de Braque. La majoria de les pintures de Picasso són més pesades i consistents que les de Braque, i en una obra com Violí i guitarra, probablement realitzada a mitjans d'any, les formes allargades que defineixen la composició desenvolupen també la forma dels objectes pintats. El fragment que representa el violí és una peça de paper pintat que imita el vetejat de la fusta, encolada sobre la superfície, i pertany clarament a un estat inicial de la composició, el que indica que Picasso tenia en ment una temàtica definida abans d'iniciar la pintura. Les línies preliminars a llapis demostren que el fragment de violí dibuixat sobre la forma blanca central formava part de la temàtica original i que no va ser una ocurrència tardana. En aquesta pintura i en altres de semblants, la concepció compositiva original va haver de desenvolupar-se a partir de la disposició d'unes quantes formes pictòriques abstractes, però aviat es suscitava una temàtica que condicionava el subsegüent desenvolupament de la pintura. Mai es planteja, per tant, el mateix enfocament dual en l'obra de Picasso que en la de Braque, i pot dir-se que els seus treballs d'aquest període són més espontanis i directes. El 1914, tant Picasso com Braque explotaven lliurement les potencialitats decoratives d'una tècnica puntillista, cobrint àmplies àrees de les seves pintures amb petites taques de pintura de brillants colors. Aquesta idea havia de derivar de l'ús de papers pintats estampats o granulats en alguns papier collé contemporanis de Picasso. Després d'haver estat utilitzant durant l'any anterior l'habitual pintura a l'esmalt, el 1914 Picasso va començar a experimentar amb altres tipus de pintura comercial més barata, menys brillant. Això explica les harmonies cromàtiques, gairebé metàl·liques, de les seves pintures. Picasso va seguir pintant durant la guerra, però va trencar amb la unitat estilística i la continuïtat que havia caracteritzat el període anterior. Al 1920, les seves obres cubistes s'entremesclen no només amb un gran nombre de dibuixos i pintures naturalistes, sinó també amb llenços en què emprava diferents tipus de configuracions i distorsions i fins i tot alguns experiments
amb una tècnica divisionista. No obstant això, deixant al marge la resta de la seva obra, les pintures cubistes que Picasso va realitzar durant i immediatament després de la guerra suposen una continuació més o menys directa de la seva obra anterior. En conjunt, va simplificar el seu estil i, com Braque en començar a pintar de nou, va ampliar l'abast de la seva visió i la seva temàtica. El 1915 i en els anys següents, Picasso va utilitzar relativament poc el papier colé i el collage, i només unes quantes construccions poden datar-se en aquest període. En canvi, les possibilitats estrictament pictòriques que suggerien aquestes tècniques van ser examinades després del 1914 amb més detall i objectivitat. En general, es van abandonar els efectes de trompe-l'œil, es va contenir l'entusiasme i el sarcàstic enginy dels anys precedents i les pintures es van fer menys complexes i més grandioses, més estructurals o arquitectòniques.